Des de quan treballes d'això? Així a la tele des de fa 18 anys, des de que comença sobre la televisió, i en el món de l'audiovisual des de fa 29. Pues jo treballo així des del 2004, ara farà 14 anys. Pues treballo des d'això des del dia 21, dia de Sants Innocents de l'any 2005. Que va ser com una innocentat que me'n gastaren. I fins ara. Jo treballo en Sueca Televisió des de l'1 d'octubre de l'any 2004. Per tant, fem una resta, 2018, 14 anys. Una miqueta més de 14 anys, presentant tots els dies, de dilluns a divendres, els informatius. Així treballo des de farà 8 anys, o 9, crec. Doncs mira, des del primer dia que s'ha posat la tele en marxa. I ho recordo perquè era el 18 del 12 de l'any 2000. Que en 12 estava pura i Manuel de Jefes, i me'n recordo que entra un cura a santificar, això, o com es diu això? Com? A inaugurar. A inaugurar. I em va dir, Manuel, podies gravar-ho? I això va ser la primera gravació que vaig fer jo en la tele. 18 anys estic així, 18 anys. Per què et dediques a això? Tens tradició familiar? No. Jo vinc de família de llauradors. Em dedico a això perquè sempre m'ha agradat el periodisme. Quan era joveneta m'hauria agradat fer periodisme. No vaig tenir l'oportunitat perquè a València no hi havia facultat pública, no vaig poder anar-me fora i vaig dedicar a la part tècnica de l'audiovisual. Jo des de xicotet sempre m'ha agradat el tema periodisme. Des de que en l'escola jugàvem en el pati a l'hora del recreo a futbol, després aplegàvem a classe i fèiem la crònica del partit. I sempre des de xicotet m'ha agradat, sobretot el periodisme esportiu. Però després ja fas de tot. Fas política, fas cultura, fas agricultura, t'ensenyes molt, Al final no eres expert en res, però sí que vas conèixer un poquet per a poder parlar després amb algú, però per lo menos te defens. Però no, al final aprendí de todo maestro de nano, que diuen, i ho tenia clar des de xicotet que volia ser periodista i damunt periodista local, que és una professió que, no sé, és molt diferent el periodisme local al periodisme d'una gran ciutat o el periodisme d'un mitjà de comunicació nacional, internacional. El local té els seus avantatges també, però també té els seus inconvenients, perquè moltes vegades tots ens coneguem, som gent de poble, llavors a l'hora d'escriure o dir alguna cosa, és que tindre en compte aquestes cosetes que potser en una gran ciutat això no ho tindries en compte. Però sí, m'agrada des de xicotet. Pues no tinc tradició familiar. Jo em dedico a això perquè vaig tenir l'oportunitat de començar a treballar així i les meves tasques s'han anat canviant al llarg d'aquests anys així en l'empresa, però la veritat que així se treballa molt a gust i per això he seguit treballant així. Pues sí, tinc tradició familiar perquè a mon pare li agradava sempre molt l'audiovisual i la música, i mon pare i ma mare muntaven un estudi de doblatge en València, que és Jaso Màgic, i mon pare també era funcionari de l'Ajuntament, treballava donant cursos audiovisuals per a les escoles, en l'Institut Municipal d'Educació de València, i tenia una beta mòbil, una camareta d'aquestes així a beta, i feia pràctiques i tal, i m'ensenyava això, i a mi sempre m'havia agradat. Després, en la universitat no vaig poder estudiar comunicació audiovisual perquè no tenia prou nota, perquè era molt perro i era malo en les notes, i vaig fer belles arts, però sempre m'havia agradat el món este. No, tradició familiar no, però la veritat que anava a les mongetes a l'Encarnació. No, és que passa, no, és que és veritat. D'ahir em va vindre.
anava ahir i acabi un poc fart. Bueno, que tu també estaves allí en el carrer de Xomí, en batxiller. I vas conèixer a este Emili Piera i este em va dir d'anar a estudiar ahir a Torrent a la Marxadella. I me molà, i vaig començar a estudiar, i me molava molt la fotografia i tot això. I en Quintana em va treballar així, i quan s'hi treballa, perquè a part m'encanta treballar en això, m'agrada molt. No tinc ninguna tradició familiar, però una volta en el col·le vaig fer un test psicològic, crec que era. I em va dir que tenia actituds per a la música i per a l'audiovisual. Vaig triar l'audiovisual i vaig dir, me cago en tot, tenia que haver-me dedicat a la música. Com és el teu dia a dia? El meu dia a dia? Res, vinc pel matí, sobre les 8 i mitja, depèn de dies. Em poso a preparar, em poso a volcar coses si no estan dins l'ordinador ja, de gravacions de la vespre d'abans. Després em poso a fer l'informatiu. Tinc una xicoteta reunió de continguts en Julián, que és el periodista. I res, intento deixar-me les coses de reunions i coses així, a més de gestió pa última hora del matí, pa quan acaba l'info, perquè una vegada me posa l'informatiu prioritza tot, perquè ha d'eixir sí o sí, ha d'estar fet com a molt tard a la 1:30 perquè arriba a temps al GMSI. I res, i després, depèn de dies, eixen gravacions, depèn de si n'hi ha reunions, depèn de moltes coses, però bé, bàsicament és això. El meu dia a dia, doncs, a veure, jo entro a les 9 del matí i el primer que faig és pujar els continguts que s'han emès del dia abans a les xarxes socials i a la web, perquè la gent pugui també veure la tele d'aquesta manera, i després el que faig, doncs, és un poc el que va sorgint. O faig tasques administratives, o si n'hi ha que anar a gravar alguna cosa i tinc que acompanyar els meus companys, vaig amb ells. Faig un poc de producció també per a aquest programa, busco la gent que vol participar en ell, i porto l'arxiu tant d'escrit com de DVDs, en fi, un poc de tot. El meu dia a dia canvia molt d'una vegada a l'altra, perquè com fem un poquet de tot, tots, vinc així, mire la pissarra o el que n'hi ha que fer, o mire l'agenda segons les coses que s'han quedat per fer, i si n'hi ha que anar a gravar a algun lloc, vaig a gravar, si n'hi ha que editar alguna cosa, doncs me fico a editar el programa que va per aquest dia o pel dia següent, i així anar sobre la marxa. El meu dia a dia, doncs em toca la meva jefa, Purint, me diu la feina que tinc, vinc, m'ho apunte, i ja agarré la càmera, agarré les bateries, bueno, el material que em faig a falta, són trípodes, micros, i ja me'n vaig on tinc els llocs que tinc que anar a fer alguna gravació. El meu dia a dia, així entrem a les 9 del matí i preparem l'informatiu del dia. L'informatiu és a les 2:30 i després torna a repetir-se a les 8:30 i hem d'avançar-lo. Quan abans el deixem fet i muntat, perquè d'un procés informatiu, a banda de ja entestes que ja planificar-ho de l'endemà, però quan entres a les 9 del matí tindre més o menys estructurat com serà. A última hora sempre pot eixir alguna notícia que se clava a última hora, si és molt important, i si no s'aguarda per a l'endemà. Però sí, tots els dies ha d'eixir un informatiu en un mínim de 5 notícies, 15 minuts, això ho tenim claríssim, i estem fent-ho així tota la vida. I el meu dia a dia és això, preparar l'informatiu perquè estiga, i a banda després, si hi ha alguna coseta de la tele, perquè si fem molta més programació a banda dels informatius, fem molts programes, si n'hi ha que col·laborar en algun programa, així sempre tots fem de tot. Així les càmeres presenten, el presentador, si en un moment donat ha de editar, muntar en un ordenador, algú ho munta, si ha de locutar un àudio per a un altre programa, es locuta, si n'hi ha que anar a Peràvia per veure, anem a Peràvia, a Mercadona, o sigui que així tots fem de tot. Jo treballo el cap de setmana entre divendres i cobrís divendres, sap, i diumenge, que normalment és quan hi ha més programes, més coses a l'Ajuntament, coses de cultura, coses d'esports, actes religiosos, actes esportius. N'hi ha fin de setmana que potser ho tinc més lleugeret, i n'hi ha fin de setmana que vaig a 4.000, que tindrien que anar a 4 paquitos. I això, i estic acostumbrat ja, però la meva feina és
de divendres a diumenge, i festius i tot això. Llavors, allà normalment n'hi ha molta traca, perquè programem moltes coses a l'hora, n'hi ha moltes coses a la mateixa hora, he de tenir que ajudar companys meus a voltes a apoyar-me i tot això. Pues el meu dia a dia, jo començo a les 6 menys quart del matí i me'n vaig, faig un cafenet i me'n vaig a córrer. La veritat és que m'esforço moltíssim, m'agrada molt l'esport, després tinc un xiquet i pues, havia un poquet de xiquetes amb el cole. Total, que arriben les 8 i mitja estic rebentat. Ja a les 9 vinc quasi a la faena i descanso. I a partir d'ahir sóc una persona que disfruta. Què és el més difícil d'esta professió? El més complicat potser siga intentar organitzar el dia a dia en els recursos que tenim. El més difícil d'esta professió, pues a lo millor, és quan jo faig tasques administratives, pues és tindre la capacitat de poder acoplar-te al sector on tu treballes, en aquest cas l'audiovisual. El més difícil d'esta professió és aguantar a la gent. Aguantar a la gent perquè tots volen ser directors de programes, tots volen ser directors de continguts. Jo crec que pràcticament a ninguna professió se la qüestiona tant com als mitjans de comunicació, per part de tots. Tots podrien ser millors periodistes, tots podrien ser millors editors i tots podrien ser millors gravadors que tu. Entonces, pues, tens que aguantar-te i això. El més difícil d'esta professió? Jo crec que el més difícil és contentar a tot el món, no? Perquè sempre pues, facis el que facis, que ho facis amb bona voluntat, sempre n'hi ha algú que no està conforme amb el que has fet, però bueno, convivim en això durant molt de temps ja t'he dit, 14 anys presentant l'informatiu. Al final, al principi sí que t'agarraves cabreixos i t'agraves d'explicar les coses, justificar-les, però a última hora ja dius, doncs pues mira, cada un que pensa el que vulgui, però jo me'n vaig a la consciència tranquil·la, l'informatiu el fem, donem veu a tot el món, és un informatiu plural, és un informatiu que té cabuda a tot el món. I després l'altre és conviure en la falta de mitjans que té esta tele des de que se va crear, que no s'ha dotat mai de pressupost, ni s'ha dotat mai d'infraestructura, ni de mitjans tècnics, ni de mitjans materials, ni de mitjans humans. I a voltes també hi ha dies que és difícil treure aquestes 5 notícies, no? Perquè hi ha dies que sí que vas... Hi ha èpoques de l'any, per exemple, en estiu, i moltes èpoques que dius uf, el poble està parat i tens que tirar-li un poquet d'imaginació per a poder treure un informatiu, que és la teva obligació tots els dies. En canvi, hi ha 3 dies que te'n sobren i no saps quines 5 clavar. Hi ha dies que tens molta informació i hi ha dies que en tens molt poqueta. Però bueno, també al final t'acostumes a gestionar això. El més difícil d'aquesta professió per a mi és, igual relatiu al que estava dient antes, que quan tinc moltes coses que gravar i tots volen, tots, perquè vas a un puesto i ells volen que, això, espera't un 10 minuts més, i dius, que no tinc temps, que tinc d'anar a un altre puesto. I a voltes n'hi ha algun conflicte que altre, a voltes se posa un poc nerviós, perquè tens que tens feines darrere i estàs esperant a que vinga un, a que vinga un altre, i tot això, però coses difícils, no, de feina tècnica, no, és més el que és esperar-me i a voltes aguantar-li algú que te xarre, te xarre, te xarre, i tu a tot que sí, a tot que sí. Jo crec, ara estic parlant en sèrio, que el més difícil d'esta professió és saber entretindre la gent durant uns minuts i que siga, i que la gent, o sigui, que tu sigues capaç de mantenir la gent mirant la televisió i que no faci el canvi de canal. Entretindre la gent, ja siga humor o de manera seriosa, és molt difícil i costa molt. I la gent que no es dedica a l'audiovisual no té ni idea de lo que estic dient en aquests moments. Què és el que més t'agrada? El que més m'agrada. A mi m'agrada quasi tot d'esta feina, que estic quasi 18 anys. M'agrada la política, m'agrada el periodisme, m'agrada la comunicació i pues, per a mi és un privilegi, no?, poder estar ahí a primera fila. Després, en el dia a dia, m'agrada, pues, per exemple, m'agrada la relació que tinc amb els meus companys i m'agrada, pues, això, participar en este projecte de que és la televisió. El que més m'agrada, sense dubte, és la relació que tinc amb els meus companys, així se treballa molt a gust.
ens ajudem en tot el que podem entre tots. El que més m'agrada exclusivament és els meus companys. Vull dir, si no fos pels meus companys, ja fa molt de temps que ho haguera enviat tot a fer la mà, perquè en realitat una tele local és el que més tragues, on més quina tragues i on més te'n donen per passar l'art. Però gràcies als meus companys pues, se passa tot, perquè són unes magnífiques persones i estan sempre ajudant. I també pues, que és una professió que pues, el fa un poc partícip de les coses que passen en el teu poble i estàs sempre pues, assabentat de tot el que passa. I quan estàs a punt d'arribar al límit, sempre hi ha un company teu que diu no, tranquil, jo faré això. I això és el que me salva. Sobretot m'agrada la llibertat que tenim, perquè la llibertat que tenim és una llibertat que no té ninguna tele en el món. La nostra gerent, Pura Matosses, és capaç de donar llibertat a on no n'hi ha. I és una cosa que no admire molt en ella i jo crec que és un mèrit molt gran. El que més m'agrada de la meva professió és, sense dubte, que coneixes molta gent, fas moltes amistats, vixes al carrer i aplegues a casa i has saludat a 15 persones, potser d'àmbits diferents. El que més m'agrada, si et dic la veritat, és també simplement això, la feina. Pues, agarrar la càmera i el que veig a través d'una càmera igual no ho veig si vas caminant pel carrer. Saps? Igual pues, gravar imatges, estar fent coses que m'agraden a mi. Dius, hòstia, estic treballant i damunt estic disfrutant, perquè estic així. En certa manera és un privilegiat, perquè no tens que fer cues, no tens que fer res, jo què sé, tens ventatges i... Però sobretot és això, agarrar la càmera i jo sóc feliç en ella. Sempre ja dic que és la meva... Però fora la meva gata, la vull molt jo. En ha passat per mi moltes càmeres ja. Des que estic així, moltes. Al final coneixes a gent de molts àmbits i això és enriquidor. Això vulguis o no, si no te dedicares a aquesta professió, no, jo vaig a l'unió pel carrer amb una persona que no és d'aquesta professió i em diu, és que te saluden tots. I clar, és que tu, la teva feina no és... Una de les coses que més valores és això, i damunt el periodisme local. Si fora un periodisme fora d'un nacional o això, doncs, tampoc passaria, tampoc seria tan accentuat això com en un poble. Contesta, per què no t'agraden les falles? I el que més m'agrada és quan has ideat un programa, en el meu cas jo faig un programa d'humor, i la gent es riu. I no canvia de canal. És un poquet paregut al que havia dit abans. Entonces, si la gent es riu per un contingut que tu has creat, que tu has fet, li fa gràcia i la fas un poquet més feliç, jo crec que és el que més m'agrada, sincerament, del sector audiovisual. Si fora humorista, o si fora pallasso, o si fora pintor i la gent encanta la paret que jo he pintat o el quadre que jo he pintat, si fora artista, pues, també seria. Però en aquest cas, si fas un programa i la gent s'entreté i es riu, li fas aquests minuts més agradables, pues jo crec que és el millor. Quines capacitats o qualitats ha de tindre una persona que es vulgui dedicar a això? Capacitats o qualitats? Bueno, no sé, jo realment el que li diria a algú que és, a alguna persona que se vulgui dedicar a això és que tinga en compte que a qui va dirigit el seu treball és, o en qui té el compromís és en la persona que està en casa mirant-nos, en l'espectador, i a partir d'ahir pues, que faci la seva feina el millor que sàpiga, el millor que puga. Tindre un poc de formació per poder dur a terme la teva feina i bueno, un poc de paciència, com en tots els oficis. Pues molta paciència, sobretot per el que ja diem, perquè t'has d'aguantar molt. Per a dedicar-te al periodisme, el més important és que t'agradi. O sigui, vocació. Has de tindre vocació, t'ha d'agradar i has d'anar a treballar. Jo sempre ho dic, has de treballar, has de tractar de treballar en aquesta vida en allò que t'agrada. I després hi ha una altra vessant que seria si eres un fricarro. Si eres un fricarro que t'agrada molt la tecnologia, els programes d'edició, la tècnica audiovisual, doncs ahir t'ho passes bé, perquè t'abstraus del món, del context, te centres en la tècnica i ahir pots anar tirant molts anys sense enterar-te del que estan dient els altres. I en el periodisme jo crec que és així, si a tu t'agrada el periodisme i t'agrada el que fas, sempre aniràs a gust i una persona que, al contrari, una persona que no li agrada, doncs jo li recomano que no, doncs que es dedica a una altra cosa, no?
si eres això, que dius, jo és que soc, vull ser tècnic de so i només vull centrar-me en que el so siga perfecte i t'importa una merda el que diguen, el que estigui dient el tio del micro, pues, si aconseguixes aixina o de tu, que vas a ser un molt feliç. Si no, pues no. Què és el que, quines condicions té que reunir? Pues una persona extrovertida, crec jo, una persona oberta, una persona dialogant, una persona que escolte a la gent, una persona que a l'hora de treballar deixa a banda les seues idees, no? I el que ell pensa potser d'un tema determinat i que en la notícia en qüestió pues, es limite simplement a plasmar els diferents punts de vista de tots i després l'espectador ja que siga el que això, un periodista no pot mai clavar la seva idea que té, s'ha de deixar la partaeta, i això és l'únic que veig jo, que crec jo, que, i més en un poble, que hauria de fer una persona que vol dedicar-se a això. Pues esta faena és superimportant, que a algú li agradi com totes les faenes, perquè si vas a treballar a gust, ho fas més a gust, que li agradi, que sàpiga on se posa, perquè no és tan bonic, però si t'agrada és preciós, i ja està, i que tinga un poc de formació, en el que és el tema de les televisions i tot això, i poc més. Pues simplement saber com funcionen les ferramentes per a poder utilitzar-les en el sector audiovisual. Si eres càmera, pues simplement has de saber com funciona una càmera, no ficar mode automàtic i punto. Has de saber cada història, cada botonet de la càmera per a què serveix. I després, el tema de la il·luminació, el mateix, el tema del so, el mateix, perquè és un sector audiovisual. Tant és important és l'àudio com la imatge. És una professió vocacional? Sí. Jo penso que no. El periodisme jo crec que sí, que és una professió totalment vocacional. Però el que a mi me toca, a mi igual sí, perquè a mi jo no sabia mai que hauria treballat en això. Vocacional, no és una professió vocacional. Jo crec que el negoci no és oci, és la negació de l'oci. Nego, oci. És totalment una professió vocacional, simplement per les hores que li tires o que li dediques i per tens horaris impetuosos. És una feina que si tu estàs a gust i la fas a gust, pues molt bé, però no és una vocació. Una vocació per a mi és un metge, un artista, però un administratiu no. Tot el món opina sobre la teva feina, que això està bé, no? En certa manera, perquè és una feina que mostres que per això la fas. No? Vull dir, li has de dedicar-te. Qualsevol professió, qualsevol treball és ingrat, és injust, és desagradable. La gent no tindria que treballar. Jo crec que en la cràcia, crec que no n'hi hauria que treballar. El treball és la penitència de l'home, això ho diu hasta la Bíblia. Jo crec que totes les professions han de ser vocacionals, si no, es nota. No n'hi ha vocació. El que n'hi ha és intentar que el treball que has de tindre perquè si no estem morts de fam, amartellar és dur-lo a la teva vocació. I si no aconseguixes dur-lo a la teva vocació, pues llevar aquest treball i fer-ne un altre. Hasta que pues vinga l'adveniment del comunisme o de l'anarquisme o de, jo què sé, o l'arcanarcoindividualisme o de qualsevol altra cosa millor i puguem viure en un món en pau, que segurament este serà la transició a ixe, que jo crec que potser d'ací uns anys podrem gaudir d'un món on hi hagi llibertat, igualtat i fraternitat, però per ara no. En molts oficis la vocació al final, a la llarga, es nota, es veu. Però sempre molt, fer fotos, m'encantava fer fotos. En ma casa me posava, bueno, en vez de tindre mobles, l'únic que feia era revelar fotos. I quan em posi a estudiar ja sí que tenia clar, ¿vale? que tenia, jo volia ser càmera de televisió, perquè no era la cara de la fotografia, me volava més anar, jo què sé, saps? Gravar coses, tot això, però això, doncs no. És una professió molt bonica que crida molt l'atenció a tot el món, sobretot a la gent que no se dedica a això. Però vocacional, jo crec que no, l'únic que has de fer és treballar i formar-te. Però la vocació és per als cantants. Ha canviat molt aquest ofici en els últims anys? Sí, sí, sí. Este ofici jo crec que no ha canviat en els últims anys.
En els últims anys, aquest ofici ha canviat prou perquè ha canviat la manera de comunicar-se. No, jo crec que no. En les formes sí, perquè la tecnologia canvia moltíssim. Uf, prou. Ha canviat molt, jo. No ha canviat gens, no ha canviat gens. Les xarxes socials, per exemple, els avanços en tecnologia, tot això has d'estar al dia, has d'estar contínuament, com sol dir, reciclant-te, no? Tota la vida el sector audiovisual s'ha dedicat a contar històries i continua seguint així. I en el moment en què fiquem molts efectes i molta tecnologia i molta avinguda de la digital, el 3D, el 4K i tota la parafernàlia aquesta, l'únic que fa és desvirtuar el contingut i l'essència d'aquesta professió, que és contar històries, d'una manera o d'altra, des d'un informatiu fins a un programa d'humor, fins a l'animació. Contar històries, això és el més vell i el més antic que existís. A banda de, sobretot per l'avinguda de noves tecnologies, per xarxes socials, sí que ha canviat molt. Fa 14 anys, quan jo comencí, pues no teníem les maneres d'arribar a la gent que tenim ara. Ara tenim una persona a la tele que se dedica pues, a tots els continguts que fem que estiguen el més pront possible en les redes socials per a que la gent un dia se comunique, ho passe. Entonces, tot això és molt important. I clar que sí, ha canviat moltíssim i canviarà, segur. D'ací 10 anys tornarem a fer el programa dels 28 anys. Ara està pitant per allà una coseta. No sé si s'escolta. Pues, això és perquè estan comunicant-se. Abans no sé si no pitava res. El que sí que ha canviat és el sector audiovisual. Entonces, en aquest sentit sí que han canviat moltes coses que tu tens que anar acoplant a elles, com a segur, per exemple, la introducció de les xarxes socials, de la tecnologia, però el que és tasques d'administració no han canviat. Ha canviat mogolló en tots els aspectes, sobretot en els equips, moltíssim. Les càmeres d'antes eren una cosa, les càmeres d'ara són les altres. En edició no és el meu, però també ve que cada any s'actualitzen les coses. Sí, ha canviat moltíssim. Per a mi sí. Tota la parafernàlia i tots els mitjans audiovisuals que l'afegim, l'únic que fan és desvirtuar l'essència d'aquesta professió. Dóna'ns algun consell per a la gent que li agradaria treballar en el teu ofici. Sí, jo li diria que se forme un poc el que he dit abans. Que se forme i que intente treballar en un puesto on estigui a gust i li agrade. Ja està. Més que consell, una recomanació, no? També que tinguin en compte el que he dit abans, no? Que l'últim que el que va dirigit és a una persona que està en casa mirant-nos i en aquest sentit s'ha de fer la feina el millor possible. Que no a tot el món li agradarà sempre, també entra dins de la normalitat de lo que és un mitjà i això pues, també jo li vaig sentir una vegada a Andreu Buenafuente dir que no estem així per fer amics, sinó per treballar i per fer les coses ben fetes i bueno, això és un poc la recomanació o consell que li donaria algú. Se'n vaig a algun país del primer món, on puga desenvolupar aquest ofici en la menor densitat possible de traves i de problemes que fiquen, perquè així en l'estat espanyol la cosa està mal. Bé, a la gent que vulgui dedicar-se a aquest ofici, sobretot a la gent jove, no? que està en la Facultat de Periodisme, de Ciències de la Informació, jo els dic que avant, que és un ofici molt xulo, és un ofici que t'ha d'agradar, però que en un principi, com vaig fer jo, has de fer moltes pràctiques en teles, en ràdios, en diaris, fer moltes pràctiques. Al principi, pues, pràctiques no remunerades, però t'ensenyes molt. I si vol dedicar-se per altres mitjans a l'aldea global d'internet, que això també podria ser un món a part, l'aldea global i el programa La Llibertat Ixa, pues, què fas? Un crowdfunding o una espècie de Patreon d'estos que te van pagant la gent i l'ideal seria que se poguera mantindre ell mateixa gravant vídeos i pujant-los a YouTube i manant de si mateixa. Jo m'ensenyi més fent pràctiques que en la universitat. A la universitat, sí, t'ensenyes molta teoria, però anar a fer pràctiques és molt important. Jo, els joves que es dediquen a vulguin ser periodistes o treballar en un mitjà de comunicació, que accepten quan són joves totes les pràctiques d'estiu, pràctiques que puguen, i una vegada claven el cap ahí, segur que ja se decidisquen per quin tipus de mitjà volen, si tele, ràdio, premsa, i avant. Jo us recomanaria que estudiara molt el que és això. Com més estudia, més sabrà.
i una volta estigui treballant, que tinga paciència, que tinga constància i que intenta fer-ho el millor possible i que tots ens enganyem i que n'hi ha a voltes molts posem un poc nerviosos perquè el son bé i, per exemple, fas un directe i no t'entra l'àudio, doncs tindre paciència, tindre constància i que estudie el màxim possible. Si no, pues que facin com vaig fer jo també, que m'he muntat el meu propi mitjà, un setmanari en sueca, una revista que té 11 anys, el camí dels 11 anys ja, que de segur que o ara avui hi ha moltes coses noves, podcast, que pots fer un programa de ràdio a la carta, te pots fer youtuber, te pots fer, pots fer moltes coses, que pareix que no, és que m'ho riguem i això, però avui en dia n'hi ha gent que està visquent d'això, i hi ha gent que avui en dia està traient-li profit a totes aquestes coses. Pues el meu consell és que la gent que vulgui dedicar-se a aquest ofici no se dediqui a aquest ofici, que directament estudia altra cosa. Hi ha moltes aficions molt boniques, molt interessants, no sé, advocat, advocada, metge, metgessa, hi ha aficions esportives, els mestres, els professors, el sector de la docència i de la decència, però el sector audiovisual no és gens recomanable, bàsicament perquè està petat, hi ha molta gent i quanta menys gent es dedica a això, millor per a la gent que ens dediquem a això. Ai, me dona vergonya. Ja? Dona igual, ja està. És que... ja està. I si s'ha quedat bé, ja està. No poder fer... no poder... no, però... que bé, no ho sé. Què sé, que és el més difícil? I el més difícil no, el més complicat... acoplar les tasques... no. Torne. I... també, pues, el... no, vale, ja està. El més difícil d'esta professió no és res. El més difícil, el més complicat. Està bé, això. És que, quines capacitats? Pues, saber fer la faena, ja està, és que vull dir... són tasques administratives, és que quines capacitats té que tindre? Pues saber fer-les. Ai, m'ha perdut, què m'has preguntat? Ai, és que no tinc ganes de fer-ho. Vale, vaig a dir això, com ho he dit aixina, vale, i aixina ho fas aixina i ja està. Pues, vale. Jo crec que és una... ahir entrarà al taller. Bueno, és que això no, ja veu, això no m'ha agradat. És que ja m'ha perdut, és que no sé què dir ahir. Pues... està bé, no? Que de molt més, i coses. Tota la parafernalia i tots els mitjans audiovisuals que l'afegim, l'únic que fan és desvirtuar l'essència d'aquesta professió. Dóna'ns algun consell. Consell? Pues que busquen altra cosa. I jo, que tinguin en compte que sempre... a veure, per favor, que estic gravant. Què penses? Un consell? És que per donar consells estic jo. I ja està. Com es anà a fer-ho?